El 13 de maig, Amnistia Internacional va publicar un informe amb el títol España, libertad de reunión y de expresión y principio de legalidad, a la luz de la sentencia del Tribunal Supremo en la causa especial de 3/20907 del 2017. Un informe avalat per diferents organismes internacionals que els suggereixo llegeixin si encara no ho han fet. La següent moció té per objectiu que des del ple de l'Ajuntament de Castellar subscrivim i ens adherim al manifest que sorgeix com a resposta a aquest informe i que hauran pogut llegir, doncs estava adjunt a aquesta moció. Dit manifest ha rebut el suport de diverses formacions arreu del país, va ser signat el 29 de maig al Congreso de los Diputados per diferents formacions polítiques i també ha rebut el suport d'entitats ciutadanes com Òmnium Cultural, Sabadell per la Independència ANC, Casal Can Capablanca, el Consell per la República i al nostre municipi entitats com l'ANC, la CAL, Castellà per les Llibertats i la Guspira. Adherir-se i subscriure un manifest serveix per enfortir-lo, per donar-li suport i visibilitat. El manifest que us proposem enfortir amb els nostres vots fa ressò de l'informe d'Amnistia Internacional que reclama a l'Estat que compleixi els seus compromisos amb els drets humans i amb el dret internacional. Reclama també la llibertat immediata de Jordi Cuixart, president d'Òmnium, i Jordi Sánchez, expresident de l'Assemblea Nacional Catalana, empresonats per haver exercit els seus drets i no pas cap delicte. Amnistia Internacional demana la seva llibertat immediata i l'anul·lació d'una condemna excessiva i desproporcionada. Segons l'informe tècnic d'Amnistia Internacional, la condemna vulnera el dret de la llibertat d'expressió i reunió pacífica de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart i no compleix amb els requisits que els organismes internacionals de drets humans han establert per imposar restriccions a aquests drets. L'informe també demana a l'Estat la modificació del Codi Penal i la legislació que actualment són incompatibles amb els drets humans que es vulneren, el dret a manifestació i també el dret a reunió pacífica. Cal que el Gobierno promogui una reforma del Codi Penal que derogui o reformi els delictes de rebel·lió i sedició, actualment contraris al principi de legalitat. Cal, segons l'informe, revisar la definició del tipus penal de sedició per no criminalitzar l'exercici d'aquestes llibertats fonamentals. I cal revisar-lo també perquè no compleixen un article del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i un altre del Conveni Europeu de Drets Humans. L'informe d'Amnistia Internacional també posa sobre la taula el concepte de repressió que l'Estat està infringint sobre l'independentisme. En tenim moltes mostres i de molt actuals. Recordem també, per exemple, les detencions que fa un any es van fer a Sabadell amb escorcolls a diferents domicilis. Amnistia Internacional diu que a l'estat espanyol hi ha presos de consciència i això, com diu el vicepresident Pablo Iglesias, és una vergonya. Avui, cada regidor d'aquest Ajuntament, amb el nostre vot individual, podrem triar segons la nostra consciència. Si donem suport al manifest i a l'informe d'Amnistia Internacional i ens posicionem al costat de la veritat i dels Jordis, uns ciutadans empresonats i condemnats injustament, o bé al costat dels repressors i la violència de la por ellos que deterioren amb la seva repressió, amb l'ús abusiu de la força i de les imposicions, una democràcia que va costar tant d'aconseguir. També podrien abstenir-se, però quan no es fa costat a la víctima s'està més a prop de l'opressor. És per tot això que el grup municipal d'Esquerra de Castellar proposem els següents acords. Que el ple de l'Ajuntament de Castellar subscrigui i s'adhereixi a aquest manifest, adjunt en favor de la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez i la defensa de l'exercici dels drets fonamentals, que es va signar el 29 de maig per les següents formacions del Congreso de los Diputados: Bloc Nacionalista Valencià, Bloque Nacionalista Gallego, Candidatura d'Unitat Popular, Esquerra Republicana de Catalunya, Euskal Herria Bildu, Euskalderdi Jeltzalea Partido Nacionalista Vasco, Junts per Catalunya, Más País, Unidas Podemos, En Comú Podem, Galícia en Comú. I que tot seguit ho comuniqui al poble de Castellar, als grups del Congreso de los Diputados impulsors d'aquest manifest i a Amnistia Internacional. Moltes gràcies.